Doncs seguim aquí al Més 324 amb l'Ester Vives, amb la Marta Alòs, amb en David Vinovas i amb l'Alejandro López Fonta i, com dèiem, amb l'Iñaki Rivera, director de l'Observatori del Sistema Penal i Drets Humans, que incorporem a la taula per tractar una qüestió que va lligada amb l'informe del Comitè Europeu per la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa, que va publicar aquest dimarts i que, en fi, cou especialment per la situació que viuen alguns dels presoners de centres penitenciaris de Catalunya que han denunciat maltractaments. Segons aquest informe, Iñaki, bona nit. Bona nit. Dèiem que és un informe que esborrona fins a cert punt, ens qüestiona exactament què està passant. És un informe que es va elaborar entre el 6 i 13 de setembre del 2018 per part de membres del Consell de Prevenció per la Tortura, convoiats pel síndic de Greuges, també assessorat per vosaltres mateixos, per l'Observatori, pel Centre Irídia, no? Per qui més? No, com organismes de la societat civil, el Centre Irídia en el cas de la violència policial i nosaltres, l'Observatori, per al tema estrictament penitenciari. Si voleu, explico una mica el procés de com va anar tot. De com va anar, sí, perquè dèiem això, que hi ha alguns casos de maltractaments flagrants, no? Hem llegit l'informe que tenim aquí, de 60 pàgines, i realment hi apareix Briançó, hi apareix Mas d'Enric, hi apareix el Centre de Ponent, amb casos de gent lligada amb un llit, colpejada, reduïda durant 18 hores deixada allà, i en algun cas, no sé si amb una habitació de tortures, un quarto fosc, que potser no sé si és el més cridaner de tota aquesta situació, Iñaki. Mira, nosaltres, des de lo que és el Sistema de Registre i Comunicació de la Violència Institucional, el Cirecovic, una eina de l'Observatori creada fa 4 anys, teníem, al llarg de tot l'any 2018, teníem constància per les comunicacions que fem de manera setmanal a les presons, d'una sèrie de casos d'interns i d'internes. Que us fan arribar a vosaltres la seva denúncia? Sí, ens criden i anem per carta o avisen les famílies, o tenim diverses maneres com entren les notícies, i al llarg de tot l'any 2018 vam tenir coneixement d'una veintena aproximadament de casos de presumptes maltractaments. Vam estar constantment posant coneixement del síndic de Greuges, del Departament de Justícia i sempre del Comitè Europeu de Prevenció de la Tortura, que som interlocutors des de fa molts anys, aquests casos, i com a conseqüència d'aquesta informació, la primera setmana del mes de setembre del 2018 va arribar a Catalunya, és una visita només feta a Catalunya, una delegació del Comitè Europeu de 4 inspectors i 2 metges, quasi per primera vegada, per reconèixer aquestes persones. Per saber si realment són... Sí, les van anar a visitar sorpresivament a la presó, sense avís, com és la tècnica segons el Tractat Internacional que regula la seva activitat, amb els metges, i van descobrir aproximadament aquesta veintena de relats de presos i preses que explicaven, en alguns casos, greus, presumptes maltractaments. Marques, hematomes, cops que han rebut... Gent lligada en la posició de Superman, com es diu a la presó, boca avall o al revés, en slips, en injeccions forçades. No són paraules meves, sinó que són paraules del Comitè de Prevenció de la Tortura. 2 mesos després, jo vaig anar personalment al programa de Tot es mou de TV3 a explicar tots aquests casos com a conseqüència d'una mort en estranyes circumstàncies d'una dona al règim d'aïllament, el DERT de Briançó, i com a conseqüència d'aquestes declaracions em van interposar a mi 4 querelles, no? 4 querelles als sindicats de funcionaris de presons, que encara al dia d'avui les 4 estan obertes. I haurien de decaure, segons aquest informe mateix. Ara s'acaba de publicar fa 3 dies aquest informe que documenta els casos que nosaltres li vam presentar i fins i tot explica d'una manera molt detallada les lesions certificades pels metges
de la delegació. L'informe té molt de llenguatge mèdic en la descripció de les contusions, etc., perquè fins i tot eren molt recents en alguns casos, i fins i tot expliquen, que és la notícia que avui es veu que ha sortit tant, que van descobrir la delegació una sala a la presó de Briançon, que molt explicada per als presos, la sala de cacheos del mòdul d'ingressos de la presó, on eren presumptament traslladats per ser despullats i colpejats, i això està al paràgraf número 39 de l'informe oficial del Comitè Europeu, i fins al dia d'avui no tenim nosaltres cap explicació ni resposta de ningú d'un fet tan especialment greu com s'ha descobert ara, donant per acreditada el que deien que a mi m'imputen delictes de calúmnies per fets que ara resulten acreditats en aquest informe oficial. A la paret d'aquesta cambra de Briançon, la delegació del Comitè per a la Prevenció de la Tortura diu que van trobar escrit el lema Àrea Lliure de Font. Josep Font, recordem-ho, va ser el exdirector de Briançon, que va dimitir el desembre del 2018 després d'haver rebut amenaces de mort d'alguns funcionaris, fins i tot. L'informe recull maltractaments als mòduls de dones, amb cops, hematomes. Sí, els presos ens havien explicat a nosaltres l'existència d'aquesta habitació. Jo, sincerament, ni vaig parlar al programa de TV3 d'això, primer perquè costava de creure tot això. Nosaltres no podíem tenir accés a l'interior com si en tenia accés els inspectors i metges del CPT, i després els presos van explicar un per un, de manera aïllada, separada, l'existència d'aquesta sala. Quan els inspectors del CPT demanen a la direcció l'apertura d'aquesta sala, troben, efectivament, segons el seu relat, el seu report, l'informe, penjada de les parets una sèrie de pintades i pòsters, efectivament, amb aquestes pintades que ara documenten i que havien estat explicades pels presos com la sala on havien estat presumptament maltractats. I això li va donar als inspectors del CPT una credibilitat, diguem, que els relats dels presos no eren inventats, com van dir en el meu cas. Hi ha algun cas, per exemple, aquí, el 5 de setembre, a la presó de Mas d'Enric, 4 funcionaris van entrar a la cel·la, es llegeix en l'informe, d'un reclús amb material antiavalots per colpejar-lo. Abans, aquest presoner, que tenia problemes de salut mental, havia pagat a un funcionari i havia trencat el vidre del llum de la cel·la. Més tard, però, el van immobilitzar de boca terrosa en una llitera amb corretges i li van subministrar una medicació a la força, això durant 18 hores, fins al punt que havia d'orinar-se al damunt. Sí, sé de quin cas es tracta, òbviament no puc dir res més aquí. Nosaltres, jo mateix, em vaig entrevistar amb aquesta persona i vam reportar aquest cas al secretari general de manera directa, perquè era un cas especialment greu del CPT. Jo comprendràs que jo he de ser molt cauto, no només per la gravetat del fet, sinó per la meva situació processal en la que em trobo, i per això només per avui he de repetir les paraules que estan en aquest informe oficial sense afegir cap valoració meva, que crec que no fa falta. Són casos puntuals, però no pel fet que siguin puntuals, són greus o són fets que es repeteixen sistemàticament? No puc contestar aquesta pregunta, Xavier. Jo només parlaré de la veintena de casos que estan documentats en aquest informe i no vull fer en aquest moment cap valoració o interpretació del caràcter més o menys aïllat d'aquests casos. Quin efecte té l'informe del Comitè Europeu? Fa recomanacions a les autoritats, no? Sí, exacte. És un típic, el que s'anomena en el dret internacional, el soft law, no hard law de dret vinculant, sinó de soft law. És un conjunt de recomanacions a l'Estat, en aquest cas es fa a l'Estat espanyol, però com Catalunya té assumides les competències penitenciàries, van directament per al govern, al Departament de Justícia de la Generalitat, i es fan tota una sèrie de recomanacions de modificació de comportaments, de protocols i d'abolició. Reclama directament l'abolició de la contenció mecànica regimental.
tots sabem que es fan contencions mecàniques a hospitals, a gent que pot estar, evidentment, en un procés, però amb criteris de metges. L'informe parla d'una situació molt greu, que és l'entrevista amb una persona, un metge, d'un departament de règim tancat, que li informa de que no es troba còmode, no sé si còmode o còmodo, perquè el llenguatge en anglès és sense gènere, un professional que no es troba còmode treballant al DER, però que al cap de tant de temps d'estar treballant aquí pot assegurar que a vegades es primen els criteris regimentals per sobre els criteris clínics o metges en el tractament de certes persones. Jo sé, òbviament, de la professionalitat del conjunt dels treballadors penitenciaris. No vull que això s'interpreti malament el que estic dient, però el que sí és cert que més d'una veintena de casos en un informe que es detecten en una setmana escassa de treball d'una visita a Catalunya, crec que és un fet especialment de consideració. També sobre la situació de les dones a les presons, recomana als centres penitenciaris catalans que prenguin mesures per donar resposta a les seves necessitats. De fet, quan vam nosaltres poder anar a Mas d'Enric a entrevistar la presidenta del Parlament, també feia ella reivindicació d'aquesta situació. Sí, efectivament, és molt important en aquest cas perquè normalment ni es parla mai de la situació de les dones empresonades, ni es parla de que l'índex de suïcidi de les dones aïllades al règim del DER és un número superior al dels homes. Algú hauria d'analitzar què és el que està passant, perquè se suïciden més dones que homes, evidentment, en una població que és ínfima en comparació als homes, i és la primera vegada que podem parlar realment quasi d'un enfoque de gènere des del punt de vista penitenciari i de la satisfacció, evidentment, d'unes necessitats específiques que tenen les dones empresonades, a diferència dels homes, i dedica moltes pàgines a la situació de presumptes vexacions internes d'aquests establiments. De seguida donem la paraula també als nostres companys de tertúlia, però hem sentit també avui una altra informació a Catalunya Ràdio a propòsit de la mala praxi dels metges forenses, que farà que probablement quedi impune la violència policial que va haver contra els detinguts post-sentència, la majoria joves entre 18 i 22 anys. Sí, aquest és un altre informe que també vam fer nosaltres fa un mes i mig o dos, que ho vam fer públic, crec que jo ho vaig presentar aquí també. Nosaltres, quan vam tenir coneixement de l'empresonament de les 29 persones de les manifestacions post-sentència, diguem, a tota Catalunya, nosaltres vam crear un protocol específic amb un qüestionari per visitar a totes les persones empresonades a 6 presons de Catalunya, on aquí no tenen cap queixa del tracte rebut a les presons, però sí de la violència policial en el moment de la seva detenció. Hi ha un fet que nosaltres vam denunciar expressament, que vulnera una disposició del Protocol d'Estambul, que és el Manual de Documentació de la Tortura de les Nacions Unides, que estableix la prohibició expressa de que la policia sigui present dintre de les dependències mèdiques quan porta el detingut pel reconeixement mèdic. I vam descobrir que en la pràctica totalitat dels casos, tant als CAPs, als centres d'atenció primària de les ciutats de Barcelona i d'altres, i el que és molt més greu, dintre de les dependències mèdiques del metge forenses de la Ciutat de la Justícia aquí o d'altres dependències a Girona o altres capitals catalanes, en la totalitat dels casos, en tots, la policia havia estat sempre dintre de la sala de la dependència mèdica i això va impossibilitar, li van fer la pregunta expressa a cada persona empresonada si havia tingut la possibilitat d'explicar al metge l'etiologia i l'origen de les seves lesions i, òbviament, tots contestaven que no. Això està expressament prohibit pel protocol d'Estambul de les Nacions Unides i ara la problemàtica amb la que ens trobem i els advocats que representen aquestes persones és que no hi ha documentació mèdica per acreditar la violència patida i, per tant, nosaltres estimem, això és una especulació,
que segurament quedarà en la impunitat per falta d'una activitat mínima probatòria, la violència policial contra tots aquests joves. I això és especialment greu perquè ens consta que tant des del Departament de Justícia com del Síndic de Greuges s'havia fet un esforç de capacitació fa 3 anys aproximadament en el treball dels pèrits forenses, dels metges, en l'ús, en la utilització del protocol d'Estambul, que aquí no sabem què és el que ha passat, però en la totalitat dels casos van estar dintre de les dependències mèdiques i això no pot ser que torni a passar. Deixeu-me, si us dono la paraula, deixeu-me dir, però, que tenim un problema amb la màquina que ens serveix per fer passar els tuits dels nostres espectadors per pantalla. No és que els tuits segueixen vius a Twitter, però no els podem mostrar ara mateix. Així que es resolgui, ho corregirem. Dues consideracions. Parlar de tortura a l'estat espanyol no és novedós. De fet, tenim molts informes que s'han donat des de diversos organismes de Nacions Unides sobre tortures a l'estat espanyol. Dic, no és nou, a més, molt vinculat a 2 àmbits. L'aplicació de la llei antiterrorista i la situació de les persones que estan detingudes irregularment als centres, en aquest cas, de persones estrangeres, els CIES. Això és bastant habitual. A mi que m'estranya més desconèixer aquesta situació, jo pel que he pogut esbrinar mentre estaves parlant, que és que el Departament de Justícia sí que ha estat prenent mesures, que col·locar càmeres per evitar contencions mecàniques, escorcolls que han de fer en parelles, i el tema, pel que diuen és que calen denúncies. Si no hi ha denúncies és molt difícil d'actuar, però en qualsevol cas, pel que he pogut saber, la mateixa consellera s'ha personat expressament al jutjat de Guàrdia per avaluar el que estava passant i en qualsevol cas aquesta denúncia és molt greu. I és molt greu que encara continua havent-hi pràctiques de tortures i, per tant, aquí el que cal és actuar, ser el màxim de diligents, si es demostra que existeixen aquestes tortures. I, en aquest sentit, el que cal és demanar responsabilitats, òbviament. Si s'està actuant és ser el màxim de diligents en aquest sentit i veure, tu mateix feies referència a aquestes mesures que han posat en marxa des del Departament, si són efectives o cal de posar-ne d'altres de mesures. Esther? Sí, el que és obvi és que en un sistema que es diu democràtic el que no ens podem permetre és aquest tipus de pràctiques, és tortures, maltractaments a les presons, perquè aquests són casos que s'han detectat, 20 casos, en un període curt de temps, la qual cosa permet... L'informe és anual? Cada any se'n fa? Cada 4 anys. Cada 4 anys. Però la qual cosa permet afirmar que molt probablement és una pràctica generalitzada. Si s'han trobat aquests casos en un període curt de temps, la resta del període no analitzat també n'hi deuen haver-hi d'altres. I això és molt i molt preocupant. I també la situació de les persones en règim d'aïllament i les males pràctiques que hi ha. Aleshores, no ens podem permetre que les persones empresonades siguin considerades persones de segona categoria, com si no tinguessin drets. Per tant, és un problema polític el que hi ha i a mi m'agradaria preguntar-te si hi ha algun tipus de resposta per part dels responsables polítics, perquè aquí no només es tracta de preguntar als responsables de les presons, sinó als responsables polítics de que aquesta situació estigui passant. L'informe, la publicació d'aquest dimarts és una publicació de 2 documents. En anglès, només, la versió oficial de l'informe del Comitè de Prevenció de la Tortura i també la resposta del govern espanyol, que òbviament és del govern català, en aquest cas per les competències. I és públic, està penjat a la pàgina web del Comitè d'Europa, publicat en castellà, com a resposta a aquest informe del CPT, on el departament, el govern explica la seva preocupació màxima per aquests casos descoberts. Parla de la modificació de certs protocols, fa una defensa també, òbviament, com era d'esperar, de la professionalitat de la immensa majoria dels funcionaris penitenciaris i explica que va obrir també tota una sèrie d'investigacions que s'anomenen informacions reservades dintre de l'àmbit propi del Departament de Justícia, on s'estan investigant la veracitat d'aquests casos. I jo no vull afegir més perquè no em toca. Això ho ha d'explicar, òbviament, el govern català, però la resposta està publicada i en castellà i està a l'accés de tothom. Marta? No, quan vam coincidir també amb una trobada, amb una tertúlia aquí mateix, Iñaki, jo t'agraeixo tota la feina que estàs fent. Jo escoltava aquesta tarda per ràdio, diguem, ja hem parlat del tema de les presons, jo passaria a la segona. Clar,
quan és com un vas que es va omplint, no? I ara jo crec que ja vessa aquest vas, no? I una mica és allò que passava amb els emperadors romans, no? Que hi havia una persona al costat i deia recorda que ets un home, doncs hauríem de tenir un altre al costat que recorda que estem en democràcia, recorda que estem en democràcia, perquè la veritat és que hi ha casos tan flagrants denunciats davant de Nacions Unides, els drets humans vulnerats. Sembla increïble que passin coses de dir hi ha una policia al costat que deixa que un metge forense no faci la seva feina, no? Que en tot cas, jo no sé com els metges forenses no van dir, escolti, senyor, surti. Aquesta és la meva pregunta. Sabent que se'ls ha fet un curs, que saben el protocol, que estan davant de nois que han estat detinguts amb raons sense, objectivament, quines conseqüències poden tenir amb la vulneració dels drets d'aquests nois i noies que van ser detinguts, que no es va poder fer un informe, que ara estan davant d'una indefensió, perquè va ser veritat, no va ser veritat, vull dir, si no hi ha imatges no es poden provar, és el que deies tu, no? Amb una indefensió absoluta, aquests metges i metgesses forenses, quina responsabilitat tenen? Nosaltres estem esperant des de fa 2 mesos, més o menys, que vam presentar aquest informe, algun tipus de resposta que només ens vam assabentar avui per la ràdio, en realitat, de que s'havia l'apertura d'aquesta investigació per part del Departament de Justícia. Aprofito també per afegir una altra cosa. 2 companyes del nostre equip es van personar ahir al centre penitenciari de Puig de les Basses, on queden 3 nois encara empresonats, 3 magrebins, 2 ex-mena i un major d'edat, però molt jovenet. Estan desesperats realment en aquest moment. Són les persones que queden empresonades, que ja pràcticament ningú parla, no tenen cap suport d'organitzacions, no saben exactament de què se les acusa i estan a la presó de Puig de les Basses. Nosaltres estem esperant encara, ja sigui del cos de metges forenses o del Col·legi de Medicina, de metges de Barcelona, algun tipus d'explicació en aquest sentit i no tenim cap resposta del dia d'avui. És realment molt difícil d'acceptar com és possible que els metges en general, però els forenses en particular, acceptin aquesta entrada de la policia sense rebutjar la mateixa, poder estar a soles amb un pacient, com diu el protocol d'Istanbul, i tornem una altra vegada a constatar en un altre àmbit, ara absolutament diferent, com primen els criteris sempre de seguretat, regimentals, etc., sobre dels de caràcter estrictament mèdic. Alejandro López Fonta. A veure, a mi, a les presons no hi ha càmeres? O sigui, perquè puguin, quan entres a una habitació i surts de l'habitació... Sí i no. Sí i no. I es netegen els vídeos. Si volen, lo explico. Sí que hi ha càmeres, òbviament, no és cap concessió, diguem, graciosa, és conseqüència de 11 sentències condemnatòries que té l'estat espanyol del Tribunal Europeu de Drets Humans, té l'obligació de fer això, però tots sabem que hi ha forats negres en determinades parts de la presó on no hi ha càmeres. I això no es pot arreglar? O sigui, perquè seria la forma, no? Perquè si hi ha una habitació on entra i surt gent, perquè ha d'entrar i sortir gent, i entrar en bon estat i sortir en mal estar, home, que es posi una càmera, seria una cosa lògica. Jo no sóc qui per dir si això es pot arreglar o no. Les autoritats són les que... Seria una reclamació, no? La reclamació seria posar càmeres. La recomanació, si es llegeix el reporte del CPT, evidentment té moltes recomanacions en aquest sentit. I els forenses realment no van fer cap informe? O sigui, quan tenen un senyor davant que ve amb unes lesions, perquè teòriques lesions, perquè diuen que els havien detingut d'una forma amb algun tipus de lesió, no? Perquè suposo que van allà perquè tenen una lesió. En la meitat dels casos que nosaltres vam entrevistar a la presó no hi ha cap informe, ni dient que no hi ha lesió. O sigui, no hi ha cap informe. No hi ha cap informe i en els altres casos els informes són de 2 o 3 línies i en cap cas se li ha preguntat a la persona per l'etiologia de les lesions, que és a lo que obliga
el protocol d'Estambul en un clima de confiança, a soles, perquè la persona pugui explicar, i no, jo li feia la pregunta a l'expressor, on estava la policia exactament? Has de fer la descripció, més o menys a mig metro de la seva esquena, i tu vas tenir la possibilitat d'explicar al metge l'origen d'aquestes lesions i em mirava amb una cara com dient, però tu creus que li podria explicar tenint aquí la presència de la policia al metge? Li dic, ja, però jo t'he de fer aquesta pregunta i ha de constar la teva resposta. Deixeu-me afegir altres qüestions que no són les que ens porta estrictament l'Iñaki Rivera, però que tenen a veure en el primer cas amb presons. La Fiscalia suposa el permís de 3 dies que la Junta de Tractament de Presons va acordar concedir a Jordi Sánchez el passat 16 de gener. Argumenta que és prematur, perquè encara falta molt, més de 4 anys, perquè pugui començar a gaudir de la llibertat condicional, i diu que és injustificada per l'absència de penediment del pres. Són les mateixes raons per les quals fa una setmana va denegar un permís a Jordi Cuixart. L'última paraula sobre la concessió de les sortides puntuals la tindrà el jutjat de vigilància penitenciària. No sé si us ha sorprès l'actuació de la Fiscalia, Marta? No, de la Fiscalia no em sorprèn. El que em sorprendria és que si estem parlant d'un dret, el jutge no fes cas del que tocaria. Article 100.2. I, per tant, que els hi permetés de poder exercir aquest permís amb normalitat. Jo crec que aquí la Fiscalia el que equivoca allò que és un dret a atorgar un benefici, i no estem parlant de benefici, sinó d'un dret, no? Estem parlant dels permisos, que el permís... Sí. El permís, en tot cas, el decideix la Junta de Tractament, en funció també de la pena complerta, esclar. Sí. Marta? Bueno, no ho sé si li han preguntat al cunyat del rei espanyol si s'han penedit o no s'han penedit, però em fa l'efecte que no ha sortit als mitjans el seu penediment. Jo em sembla tot plegat bastant ridícul i jo crec que amb els jutges tenim un problema seriós i amb els fiscals n'hi tenim dos. Per què? Perquè, clar, jo vaig dir aquí una vegada a la tertúlia que hi ha certes persones que s'aplica el codi penal de l'enemic. I, per tant, jo crec que estem vivint segons qui és l'acusat, doncs s'aplica el mateix codi penal, però el codi penal de l'enemic, i és el que estem vivint des del primer moment amb 2 persones en particular, que són els Jordis. Que encara m'haurien d'explicar quin delicte van fer. Jo encara no l'entenc. No soc advocada, però encara no l'entenc. Ja ho han dit amb temps suficient. Ells no es penedeixen perquè entenen que no han fet cap delicte. Per tant, això no hauria de ser la notícia. I, òbviament, aquí el que és anòmal és que no puguin beneficiar-se per les raons que vulgui insistir la Fiscalia d'uns drets. Si entrem en la dinàmica del penediment, del no penediment a l'hora de poder exercir els seus drets, anem malament, anem mal pedregar. No, està clar que la Fiscalia un cop més actua a partir de bases ideològiques i és el que explica aquest pronunciament. Per tant, res de nou damunt de l'escenari. El que cal és garantir que els presos polítics tenen els mateixos drets que d'altres presos i, per tant, han de poder gaudir dels permisos pertinents. Jo penso que més que l'empenediment és no dic aquest cas, ho tornarem a fer. Si estàs sentenciat per un delicte i dius ho tornarem a fer, perquè ells consideren que no han fet cap delicte. Bueno, clar, jo puc Tu dones per fet que és un delicte. Ells poden pensar que no han fet un delicte. També ho pensa el president Torra i està inhabilitat, que no ha fet cap delicte. Però és que és la llei i és la sentència. Si el que no podem fer és saltar-nos les sentències, perquè si no seria esto lo esto. El que com a mínim no diguis que ho tornaràs a fer. Deixeu-me sentir l'Iñaki Rivera, sisplau, que és jurista. Sí, aquesta és una molt antiga discussió si els permisos de sortida són un dret o són un benefici penitenciari. Jo me n'alegro, com sempre parlem amb les comunicacions amb el Jordi Cuixart, entre cometes, de que ara tothom parle de la presó que mai s'havien preocupat per aquests temes. I malauradament aquesta manga de penediment de la que ara es parla és
una categoria molt utilitzada per l'administració penitenciària per la denegació de permisos de sortida des de fa dècades. I nosaltres sempre recordem en aquest sentit algo que crec que no s'ha dit i que des del punt de vista jurídic constitucional és sagrat. L'article 24.2 de la Constitució espanyola reconeix el dret de tota persona a no confessar-se culpable ni declarar contra sí mismo. I, per tant, tenen tot el dret de no penedir-se, de no confesar-se culpable, de no declarar contra sí mismo, y lo que no es aceptable és que l'exercici d'un dret constitucional comporti una penalització per la denegació d'aquest permís de sortida. És una qüestió de dret constitucional. I sobre l'ho tornarem a fer, què opines? Si tu dius, ho tornaré a fer, qualsevol, ja no parlo d'això, Però és que parlo de forma part del teu dret qualsevol també a pres que digui, discrepar no, en escolta, jo relació estic a una sentenciat aquí sentència i ho tornaré a fer quan surti. Però jo entenc que forma part del teu dret a discrepar en relació a una sentència d'un tribunal que consideres injusta. És que, a més, parlem d'una sentència a veure, vinculada aquí al final el que ha de decidir en funció de la llei, no en funció de la que pensa cadascú. En funció de la llei és, si tu dius, escolta'm, és igual, que jo no parlo d'aquí, d'aquest, parlo d'altres presos. Però mira, crec que l'Iñaki ho ha deixat molt clar. És un dret constitucional que té els propis drets. Tornar a fer una cosa de la qual està sentenciada no és un dret constitucional. Ho deixarem aquí amb vosaltres, perquè el programa continua. Ens espera Joan Render i el seu Ballaven al Black Bottom. Moltes gràcies, Alejandro López Fonta, moltes gràcies, Esther Vives, moltes gràcies, David Vinovas, Marta Alòs, moltes gràcies, Iñaki Rivera.